Som a Vilanova i la Geltrú, la capital del Garraf, lloc emblemàtic del romanticisme català. Però, compte, no confonguem el romanticisme amb el romàntic. Romàntic és un passeig agafat de la mà. Romanticisme és un moviment cultural europeu de fa un munt d'anys. Els romàntics viuen feliços i enamorats de tot. Els del romanticisme, en canvi, pobrets, viuen torturats per tot. Les coses romàntiques es fan sense pensar. En canvi, les coses del romanticisme es pensen molt. Bé, ara que ja tenim els conceptes clars, us proposo una visita per dues cases que són testimoni no del romàntic, sinó del romanticisme català. Aquesta casa, que sembla treta d'una pel·lícula d'època, és el centre d'interpretació del romanticisme Manuel de Cabanyes. És com entrar en una màquina del temps i podeu visitar-la quan vulgueu. En aquesta casa hi va viure una nissaga d'artistes del romanticisme. I 2 segles després ens obren les seves portes i ens ho ensenyen tot tal com era. Uau, un recorregut ple de secrets i descobriments. Tot està preparat per fer un viatge instantani i genial pel romanticisme del segle XIX. I ara anem a conèixer una altra casa museu que completarà la visita al romanticisme català. Començava el segle XIX i els Papiol van convertir la seva mansió de 5 plantes en el centre de reunió de la flor innata de l'alta societat local, demostrant així la seva puixança com una de les famílies més influents. I així, tal com estava, amb tot el seu glamour, és com ho trobareu. Veniu a descobrir els secrets de la casa Papiol. Coneixereu una casa que estava reservada només a l'èlit de l'època i que ara està oberta per a persones curioses amb inquietuds per conèixer noves coses. Voleu viatjar en el temps? Passejar a gust pel segle XIX? Voleu conèixer la casa d'un dels diputats que va estar a les Corts de Càdiz el 1812? Voleu conèixer les estances on es van allotjar les tropes franceses durant l'invasió napoleònica? Voleu saber què ens va deixar el poeta Cabanyes després de morir amb tan sols 25 anys? Voleu saber què s'hi amaga darrere aquesta finestra tapiada que hi ha al primer pis? Oh, venir a Vilanova i la Geltrú és una passada. A part del xató i les gambes vermelles, hi ha aquests 2 museus importantíssims del romanticisme català. Veniu a veure'ls.